El Centre Cultural del Barracot del Deltebre estarà finalitzat el primer trimestre de l'any vinent. Se tractarà d'un nou espai de cohesió i convivència per als veïns, on s'habilitaran nous espais, com són el cas d'una sala polivalent, una sala diàfana, un magatzem i també una aula específica per a la companyia Delta Teatre. Pel que fa a l'exterior, se preveu la millora de la zona de jocs infantils i del campet de futbol, també la incorporació d'una pista de bàsquet i de vestidors. Les obres del Centre Cultural del Barracot estan en marxa ja des de fa unes setmanes i l'actuació s'està donant a terme a l'edifici construït l'any 1962 i seu de les primeres escoles de Riumar i, posteriorment, del Centre Obert del Tachic. I per això estem fent aquestes obres per a reconvertir l'antiga escola de Riumar en el Centre Cultural del Barracot, que serà un equipament. A la zona del Barracot no tenim cap equipament més enllà de la pròpia escola, per a punt de trobada, per a punt de convivència, per a punt d'encontre, de cohesió social de tot el que és l'àmbit del Barracot, però sobretot també per a tot el que és la creació del teatre amateur que fan la companyia Delta Teatre. Aquí, al Centre Cultural del Barracot, hi haurà una part de funció important que haurà de fer l'Associació de Veïns del Barracot, dinamitzant el dia a dia, els quals jo també els vull agrair la feina que fan en recordar, no?, i en crear cohesió social al barri. El projecte del Centre Cultural del Barracot va sorgir arran d'un procés de participació ciutadana realitzat en el darrer mandat. Les obres tindran un cost de 260.000 euros.